La veritat és que és un orgull el que la ciutat pugui commemorar i celebrar aquests 90 anys de la banda, i si ja de per si la banda ofereix una programació musical extraordinària, en aquest cas en més motiu, no? En més motiu perquè l'esforç que ha fet Hobby com a director de la banda i en tots els músics per oferir als castellonencs en aquest pròxim trimestre o semestre una oferta, una programació més variada i de més qualitat si cal, ho podrem comprovar al llarg de tots aquests concerts que tindran lloc des de maig fins a setembre.